El vinil viu una segona joventut, lluny de desaparèixer amb l'arribada de les plataformes digitals. Els discos han recuperat protagonisme entre col·leccionistes, melòmans i també entre les noves generacions, que descobreixen una manera diferent d'escoltar música. En aquest context, Sant Feliu acull aquest cap de setmana la tercera edició de la Fira del Disc a l'aparcament del Casal de la Gent Gran, un espai on es podran trobar milers de vinils, CDs i altres peces de col·leccionisme musical. Avui en volem parlar amb el seu promotor, en Josep Casamitjana, a qui tenim aquí als estudis de Ràdio Sant Feliu. Josep, molt bon dia, benvingut. Hola, molt bon dia. Josep, tercera, quarta fira... És la tercera d'estiu i la quarta del total. La quarta perquè vam fer la de Nadal, que la vam fer al costat de la pista de gel, i aquella, diguéssim, és la primera, per així. Però com que al final tot és Sant Feliu, les anem posant una darrere l'altra. Molt bé. Què significa per vosaltres haver consolidat aquest projecte aquí a Sant Feliu? Perquè, en tot cas, ja són 4, no? 4, sí, són 4 vegades que hem vingut aquí, estem molt contents de tornar, i la forma en què ens motiva és perquè el vinil és una cosa que ha anat agafant solera i ha anat agafant velocitat en sentit que els sistemes que tenim de reproducció cada vegada són més freds i més pobres. I després, esclar, aquella cosa de tindre una cosa física, de poder agafar un àlbum, obrir-lo, llegir les cançons, saber més o menys la informació que t'aporta, et dona un volum, una satisfacció bastant gran. I això ha fet que torni una altra vegada. De fet, jo diria que el vinil en cap moment va desaparèixer. Sempre ha estat entre nosaltres, Sempre ha estat entre nosaltres. A la millor tancat en un armari, però està... Però a totes les cases sempre hi ha vinils. Sempre hi ha hagut vinils. Sí que és veritat, sí. Josep, com va néixer la idea d'organitzar una fira dedicada al món del disc i què us va fer pensar que Sant Feliu era, el lloc idoni? Bueno, nosaltres fem moltes fires durant l'any. La veritat sigui dita que a través de Fira Disc fem la de Cotxeres i fem de Cambrils, fem moltes fires a tot Catalunya, d'un cantó a l'altre, durant tots els caps de setmana. Aleshores, aquest cantó d'aquí, del Baix Llobregat, no teníem a ningú i ens va fer gràcia que podíem intentar obrir-ne una a Sant Feliu. Aleshores vam parlar amb l'alcaldia, es va parlar amb cultura, es va parlar amb comerç, i es va arribar al moment de dir, pues sí, seria interessant fer això aquí a Sant Feliu. Molt bé. I quin perfil de visitant acostuma a venir a la Fira del Disc? No sé si predominen els col·leccionistes experts o també hi ha gent que s'inicia, no? Que s'acosta i... Sí, aquí ve tothom. Vull dir, la veritat sigui dita que el col·leccionista, evidentment, serà el que vindrà a primeres hores del matí, perquè ell vol buscar aquelles cosetes molt especials, que sap que trobarà o no, o pensa que... I després ve el públic en general que ve a disfrutar, que és el principal, m'entens? Vull dir, el principal d'aquesta fira és que la gent torni a trobar el vinil a les seves mans i digui, hosti, és que jo a casa el pare, em sembla, l'avi, en tenia un, i això motiva la gent jove a tornar una altra vegada amb aquest format. Quin és el perfil? El perfil estàndard és una persona entre 40 i 50 anys que en el seu moment... Clar, jo, per exemple, tinc 65, no? Però, clar, quan érem joves, fèiem cua a les botigues dels discos el divendres, que havíem agafat la paga, i anàvem a comprar aquell single, aquella cançó que més ens agradava. El carrer Tallers de Barcelona. El carrer Tallers, o en el cas de Sabadell a l'Albatros, o al Castelló. Sí. Aleshores, què passa? Que això... feies els guateques al cap de setmana al garatge de casa o el que fos, i aquests discos anaven a tope. Els guateques, perquè ens estigui escoltant que sigui jove, era com una festa així privada. Sí, era com un botellón a casa d'algú. Sí, vindria a ser això, més o menys, sí. Aleshores, què passa? Que això, un cop ja t'has arribat a una estabilitat social, econòmica i tal, tens la canalla ja certa, més o menys encarrilada, per dir-ho així, ves molt d'aquesta gent i, hòstia, jo voldria tornar una altra vegada a buscar aquella peça, no? Vull dir, aquell disco que em va donar vibracions, que vaig conèixer la meva dona, la meva nòvia en aquell cas, que anàvem a les discoteques i bum, bum, bum. I sonava, no? I això fa que la gent torni a entrar una altra vegada en el vinil. I, Josep, hi haurà només vinils o també altres formats i objectes relacionats amb la música? Intentarem posar de tot. Hi haurà CDs, evidentment, perquè és un producte que encara està fabricant i consumint, els cassets, que també anirem reciclant i anirem trobant coses d'aquestes diferents, que moltes vegades el casset no és per escoltar-lo, sinó per tindre aquella peça, per dir, mira, tinc el vinil,
tinc el single, tinc el caset i tinc el CD. D'aquell mateix artista, Sí. no? Ve la col·lecció. I després hi haurà merchandising, hi haurà samarretes, hi haurà clauers, hi haurà una sèrie de coses que farà que la gent pugui disfrutar. Pels qui volen començar una col·lecció, tu quins consells els donaries abans de comprar els seus primers discos? Per on començaries, tu? Jo per on començaria? Depenent de l'estil, perquè, clar, hi ha gent que a casa el pare els ha pogut endiestrar una miqueta, explicar-los el què, i altres que potser a casa no n'hi ha hagut vinils, o els vinils que hi havia no eren per tindre la col·lecció, perquè clar, no tot el que... Jo sempre dic el mateix, no tot el que és negre i un forat al mig és bo, m'entens? Clar. Hi ha discos que ja pràcticament aquests no funcionaran mai. Però jo què diria? Que vingués, remenés, preguntés, això és molt important, preguntar amb el venedor i que l'assessorés sobre quins discos millor trobar. Hi haurà preus de tot. Hi haurà discos de 3 euros i hi haurà discos de 150, 200 o 300 euros. Però què vol dir això? No vol dir que perquè siguin molt cars hagin de ser molt bons, sinó perquè és una edició especial, molt concreta, molt poc tiratge i fa que això... Molt poques còpies, no? I, en canvi, poden haver-hi discos entre 5, 10, 15 i 20, que, pot ser una forma de començar, ¿vale? Aleshores, què es pot fer? Es pot començar una persona a comprar reedicions, o sigui, great hits, per dir-ho així, discos que hi ha tota la música d'aquest artista una darrere l'altra, les bones, ¿vale? O comprar un àlbum molt específic, o un cantant o un grup molt concret. Però, vull dir, l'important és vindre. Vindre i remenar. I remenar. Molt bé. I, Josep, hi ha algun gènere musical o algun tipus de disc que sigui especialment buscat a dia d'avui? Jo sabria què dir-te. Jo crec que qualsevol disco que tingui una mica d'acceptació seria buscat. Hi ha un gènere que es havia perdut una mica, que és el màquina, el disco aquest electrònic, que quan va passar al 90-2000 va desaparèixer, es va acabar el bacalao i totes aquestes històries, i ara, amb els tardeos, clar, la gent gran que, per exemple, jo mateix, si ara me'n vaig a una discoteca, t'asseguro que en 10 minuts quedo sentat i fregit, perquè ja no tinc la mateixa empenta i la mateixa força que tenia quan tenia 20 anys. Després, què passa? Que moltes discoteques fan el tardeo per recuperar aquests clients que ja tenen una certa edat i que, el que volen és escoltar bona música i moure una miqueta el cos. I potser busquen, no?, aquests vinils? I aquests es busquen perquè, clar, què passa? Que els tardeus de 70-80 vol dir que ja la gent té la meva edat. I, en canvi, els del 2000, que són els de 40-45, són els del màquina, la música electrònica exageradament forta. Aleshores, què passa? Aquests discos estan buscant perquè van tornant a sortir aquests festivals. Sí, hi ha un revival, no? Exacte, però no deixa que qualsevol disco de pop, rock, melòdic, vull dir, és que... No sé què dir. T'acabaries, no te'ls acabaries. Cadascú té una predicció i és aquesta predicció la que compta. Josep, jo imagino que darrere de cada fira hi ha moltíssimes històries, no? No sé si recordes alguna troballa curiosa o alguna anècdota especial? Anècdota especial? No sabria quina seria l'anècdota més especial. Vull dir, a la Fira Internacional del Disc de Barcelona, vam penjar en els plafons de darrere, perquè aquí contra el sol no podem penjar res. Vaig penjar tota una sèrie de discos i n'hi havia un del Duc, que la gent es matava. Del Duc, de David Bowie. Del Duc, no, del Duc d'un grup d'això que era edició espanyola, i la gent es matava per comprar el disco. Caram. Quasi vaig tindre que fer una subhasta perquè la gent se'l pogués comprar. Aquesta seria l'anècdota més grossa que m'ha passat a mi. Ara el resto, vull dir, és qüestió de... Jo sempre dic el mateix, vindre a remenar. Sí. Josep, aquest tipus de fires també són un espai de trobada entre persones que segurament comparteixen una mateixa passió, no?, que és la música. Quin ambient s'hi respira habitualment? Home, es respira un ambient maco. La veritat sigui dita, que es respira gent que busca, busca aquest vinil, busca aquesta música, i quan troba, diu, hòstia, és que, goita tu, la pell de gallina de tornar a veure els Beatles o qualsevol cosa d'aquestes,
que són més generals i que doncs, tots els que estan de la generació dels 60 hi vam viure, vam pràcticament néixer amb els Beatles. Clar, aleshores tot això, vulguis o no, fa que la gent entri en un diàleg i parlem de coses que amb gent que no coneixem. Sí, sí. És que ens trobem en un bar i amb 4 amics i parlem de coses, si no trobes que parles amb gent que té les mateixes il·lusions, les mateixes... Inquietuds, no? Exacte, inquietuds que tu per parlar d'aquest tipus de música. És un ambient diferent a el que pots trobar en un altre tipus de fira. M'entens el que vull dir? És una cosa molt familiar, molt d'un carisma, saps el que vull dir? Sí, sí. Josep, finalment, perquè ningú que estimi la música s'hauria de perdre aquesta Fira del Disc, quina invitació faries als nostres oients? Jo els diria, sense dubte, que el dissabte 11 i el diumenge 12, sense dubte, que vinguin a passar un rato amb nosaltres aquí a la fira, amb idees de que buscaran coses i els trobaran. Hi haurà, en principi érem 17 paradistes, però hi ha alguns que han caigut per aquestes calors, tomba qualsevol, i doncs en serem al final 14, em sembla. Aleshores, si som 14 paradistes... 14 paradistes al pàrquing, a l'aparcament del Casal de la Gent Gran. Correcte. Vol dir que més o menys hi haurà uns 10.000, 12.000 discos posats en allà perquè tothom disfruti. Vull dir que és qüestió de vindre. Molt bé, fantàstic. Doncs Josep Casamitjana, promotor d'aquesta Fira del Disc, aquí a casa nostra i també a altres poblacions, però en aquest cas parlàvem d'aquí de Sant Feliu. Moltíssimes gràcies per haver vingut i per haver-nos fet 5 cèntims del que serà aquesta Fira del Disc, que ja sembla que està consolidada, no? Allò que diuen que a partir de la tercera ja ho hem superat, això. Ja la tenim aquí. Moltes gràcies per la convidada que m'heu fet a vindre aquí a expressar la il·lusió de fer aquesta fira i, insisteixo, vindre i remenar. Molt bé. Sobretot protegiu-vos, eh? Això també és veritat. Portar un gorret no estaria malament. Sí, perquè farà molta calor aquest cap de setmana, així que... Esperem que ens cuidi una mica el temps i baixi una mica la intensitat, però sí, desgraciadament és un estiu calorós. Doncs que vagi molt bé aquesta fira. Moltes gràcies.